restaurant petit, familiar, d'unes 30 places aproximadament, 32, 34, depèn del dia. Hem decidit des de fa un temps cap aquí deixar els menús degustació per fer una cuina que tendeix més cap a una cuina una mica més tradicional, intentant ser tècnica però sobretot tradicional, abocada directament a la temporada, és a dir, la carta ara mateix està confeccionada per la part esquerra que diu els clàssics, la setmana vinent fa 5 anys que estem oberts i hem considerat que ja hi ha plats que es poden considerar clàssics de casa nostra, i la banda dreta que és la banda que diu temporada. La banda de temporada ens dona molta mobilitat a l'hora de fer servir els productes. No? Ara mateix estem en temporada de bolets, avui farem un plat amb rovellons, d'aquí un parell o tres de setmanes ens hi ficarem forts ja amb el tema de la caça, les perdius, les llebres, etc. Més endavant, cap a finals de desembre, gener, començarem amb la tòfona, començarem amb el pèsol i el calendari va corrent. No? Llavors, som un restaurant que estem al Maresme, intenta estar integrat amb el Maresme, tant amb els clients com amb l'entorn que ens envolta. No? Llavors, podem dir que el nostre restaurant està davant del mar, però just darrere té hortes i té la muntanya. Tot això és ben present a la nostra cuina, sobretot als plats que són més de temporada. No? Avui farem uns rovellons amb tripa de bacallà i botifarra negra. Al final és un mar i muntanya, productes molt coneguts per tots nosaltres, també és una de les finalitats que tenim sempre, no? Fer plats amb els productes que siguin molt reconeixibles pels nostres clients. Que tot sigui familiar, que tot sigui ràpid d'entendre. Al final no deixa de ser un mar i muntanya, al final tenim la serralada litoral representada amb els rovellons, tenim la botifarra, que és la part de carn, i bueno, aquest matí no formava part de la recepta, però aquest matí he vist que els romanís estaven en flor i hem parat i hem agafat una mica de flors de romaní. El romaní i la farigola també és molt present a la nostra cuina. No? Llavors començarem amb aquest plat. Inicialment el fèiem directament a la cassola, ara li fotem un cop de vapor, perquè el que volem d'aquest rovelló, li ficarem la sal al principi, el que volem és que ens faci una mica de suc. Llavors li fotem 2 minutets de forn a 63, retirem, fica-les dintre allà, fica-li la sal cap a dintre. Llavors el que volem amb el rovelló és precisament que tingui un copet petit de cocció, que no sigui molt agressiva, només 63 graus, i alhora amb la sal i el vapor ens farà una mica de brou. Un cop tinguem el brou, ja començarem a ficar la tripa, foc al mínim, i sobretot una cocció lenta que no ens cremi ni ens torri ni li doni cap tipus de caràcter al rovelló de rostit. Volem que el rovelló tingui un caràcter molt propi del rovelló i el suc que faci després amb la tripa de bacallà i amb la botifarra. Al final de tot li afegirem una mica d'oli d'all. Llavors fem una cuina tradicional però fem servir tècniques doncs una miqueta de vegades contemporànies. És a dir, tenim estris a casa com el forn a vapor, són estris que poder fa 15 anys es feien servir, actualment són coses molt quotidianes. La tripa de bacallà, per exemple, la dessalem i l'envasem al buit amb oli d'all. Intentem que aquesta pressió ens confiti una miqueta la tripa, a l'hora que ens la conserva, també ens dona aquest punt d'all. No? Llavors, aquest oli d'all és 4 cabesses d'all per mig litre d'oli 0,4, el més neutre possible, i el tenim 2 hores infusionat a 63. Com menys temperatura li donem al forn, més aroma d'all cru ens dona el forn. Si li pugem la temperatura ens dona matisos més d'all, potser una mica més bullit o cuit. No? Llavors, està dintre ja? Vale. Mitja botifarra només. Llavors, bueno, anem a mirar com està això. Rovellons del Maresme, Miquel? Rovellons del Maresme? No. Per desgràcia encara no en tenim. Encara no han començat. Ara estem amb camagrocs i amb trompetes. I suposo que en breu està fent molta calor aquest any. I llavors està arribant tard. Els que sou de bolets, suposo que sabeu que els de la serralada litoral són els millors rovellons que podem trobar. N'hi ha pocs, són escassos. Les condicions climàtiques doncs, han de coincidir. Aquest any és un any molt bo de bolets. Jo dimarts amb 2 hores vaig collir 7 quilos de bolets al Montseny.
però vaig collir trompeta, algun cep i molt de rossinyol. Però rovelló ni un. Aquests me'ls han portat, són del Pirineu. Molt bé. Estàvem amb l'oli d'all. Exacte. Bueno, vaig a començar ja amb el citrulo, ja. Res, allò de l'oli d'all, al final fem servir oli d'all en comptes d'all picat, perquè de vegades donen el servei, si vas una mica atabalat, si tens una mica de pressa. Aquest plat és un plat que és molt senzill, però vol molta calma. I els passos que no els saltem, i deixar reposar, i fer suar. Vale, ara el bolet ja té una mica més d'aigua, ja té un cop de cocció. Vale? Arrenquem amb el foc molt fluix, perquè el que volem fer precisament és fer suar el bolet. O sigui, el bolet normalment sempre li tirem la sal al final, un cop de calor forta, aquí ho fem al revés. Aquí la sal del principi i la temperatura fluixa, perquè el que volem és que tregui el suc. Al final, la finalitat d'aquest plat és que els sucs de la cocció s'acabin barrejant tots i tinguis amb una cullerada el bolet, la tripa i la botifarra, no? I el suc que fan, a més, amb el toc d'all. La tripa la comprem salada, i llavors nosaltres la salem. La saleu. La netegem, li traiem la part negra del tel, i un cop la tenim ja preparada, ja fem per gramatges, no? Són 60 grams en aquest cas, l'embassem amb l'oli d'all i la deixem. Si els cuiners quan sortim de casa ens costa molt cuinar. Sempre passa això, sempre passa. Això els hi passa als millors cuiners, no pateixis. Aviam, 15. Vale, perfecte. Tapa-ho, ja has tirat l'all? Vale, la tapa. Tapa-ho ja. Llavors, el que volem és precisament aquest vapor que deixa anar en cocció, que no marxi, que es quedi. Llavors farem aquest petit brou, no? Llavors, per això de vegades és important. Aquest plat, quan el vaig començar a fer aquest any, no el feia el cop de forn a vapor. Però depèn de si el bolet... Tu el bolet el poden portar dimecres, evidentment el vens tot. I a vegades, si té dos dies en nevera, el bolet respira, deixa anar humitat. Llavors, si has acabat de collir el bolet, sua molt fàcilment. Però si fa dos dies que està en nevera, que el bolet està impecable... Es va aixugant. Llavors li falta un cop d'humitat, no? Llavors per aconseguir aquesta regularitat diària, tant si està bé el rovelló amb més aigua o menys, vam aconseguir una regularitat a través de fer-li un cop de vapor. I a part, ja el tens calent i té una miqueta de cocció i arrenca molt més ràpid la cocció. Ara ho deixarem reposar una miqueta. Una mica més d'oli. Vale, deixa que trigui una mica el suc i ja està. I al final tenim un públic català que vol cuina catalana. I al final hi ha un cert romanticisme amb els nostres clients amb el tema de quan començaràs amb els bolets, quan començaràs amb el pèsol. Llavors, com que ja ens coneixem, com que ja fa un temps que vam anar a casa nostra, doncs bueno, ja saben quins productes toquem. Ja estan esperant la temporada. Llavors aquests clients nostres ja ens apreten, ens fiquen pressió, ens demanen, sense exigència, però s'hi van preguntant. Llavors, clar, veient-ho tot tan clar, doncs al final hem agafat aquesta línia. No? I clar, estant en una cosa com el Maresme, que estem tan, ens podem nodrir d'un producte com el que ens podem nodrir, no fer-ho seria una tonteria. No? Llavors, jo sempre dic que el nostre restaurant és un restaurant que intenta integrar-se en el que l'envolta, ja sigui el paisatge, els productes, però també la clientela. El client és molt important. Llavors, al final, jo sempre explico que una mica la nostra cuina és molt fàcil, una forma romàntica però fàcil d'explicar, és el camí que fem la Núria i jo cada dia del restaurant a casa o de casa al restaurant. Vivim a la Serra del Litoral, a la Cisa, estem a la muntanya i el restaurant està al mar. És un constant de mar i muntanya, muntanya i mar, mar i muntanya, passem pel camí del mig, passem per les hortes. Vull dir, és molt natural tot això, no? Tampoc no forcem gaire la situació. Bueno, vale, ja ho tenim, aquest plat. Com tenim el platillo? Vale, està perfecte, ja estofat. Treu-te una miqueta les fulles del romaní. Les fulles del romaní sempre les tenim al moment, perquè si no s'assequen, queden pensidotes i tal. Llavors ens acostumem. Al costat del restaurant tenim unes quantes plantes de romaní. Les agafem, les filmem i aguanten perfectes i al moment les traiem. No? Aquest plat, quan li vaig passar la recepta a l'Edgar, no portava romaní ni portava pinyons, però aquesta setmana hem afegit els pinyons, avui afegiré el romaní. Perquè són molt dinàmics amb aquestes coses. És a dir, la serrada litoral està plena de pins. Per tant, el pinyó és una cosa molt propera també a nosaltres. Llavors, avui afegirem els pinyons. Són uns pinyons que els fiquem en remull perquè siguin pinyons tendres acabats d'obrir de la pinya. Llavors tenen un punt de resina que quan tu els compres habitualment no el trobes, no hi és.
Llavors, bueno, és un pinyó acabat de treure de la pinya que et recorda resina. Els has torrat o no? No els has torrat? Sense torrar? Sense torrar, en cru. Val? Llavors, al final tenim aquests elements que són de la muntanya, el bolet, el pi i el romaní, i bueno, el tarannà una miqueta del peix i la carn amb la botifarra i el rovelló. No? Llavors, bueno, acabem això amb una miqueta de julivert. Sí, vale. El julivert, els pinyons per emplatar, vale, ja està. Fotem una remenadeta. No ens ha fet gaire suc. És el que té estar fora de casa, no? Però bueno, suposo que us imagineu. Ens l'imaginem, ens l'imaginem. Ha fet una mica de suc, no tant com m'agradaria, però tenim just perquè es barregi. Llavors afegim una miqueta quatre pinyonets. El romaní en aquest cas, evidentment, està per donar gust, no? Vull dir, no sé si el que no hagi provat la flor de romaní o la flor de farigola, tenen l'essència pura del romaní i la farigola, però amb una versió molt més dolça i molt més tranquil·la, suau, sense aquella agressivitat que pot tenir la farigola o el romaní, no? Nosaltres som de Calafell, segur de Calafell, i és un restaurant, nosaltres, els meus pares porten allí 40 anys, és un hostal, una pensió, i dintre del restaurant vam habilitar, dintre de l'hostal, una petita sala amb 12 cadires on fem una cuina una mica més moderna, sense perdre l'essència, la tradició, que una mica ha marcat que avui estem aquí. No? Nosaltres treballem amb producte de territori, amb producte sempre que sigui de qualitat i tampoc som sectaris amb el sentit que si hem d'anar a buscar un producte al Japó o a Mèxic, també ens interessa, vull dir, sempre buscant la qualitat però sense perdre les arrels. Avui anem a presentar un plat que a nosaltres ens recorda molt al meu poble, al Matret, quan feien la verema, feien temps d'olives, anaven a collir l'olives, anaven a collir el raïm, fent un esmorzar molt popular que era una sardina de la costa a la brasa, ja que allí no havia mar, feien un pa torrat amb oli d'oliva i anaven acompanyant amb raïm. No? Diguem que són com una mica les migues, però autòctones d'aquí a Catalunya. No? I nosaltres, per fer aquest plat, hem volgut interpretar una mica això. No? A més d'anar a buscar la muntanya, nosaltres al Baix Penedès, a Calafell, tenim mar i terra, a part de muntanya. No? I una mica aquest plat anem a interpretar productes de la mar i productes de la terra. Aquí hem elaborat una, el que seria una terra, una falsa terra, recorda molt la terra que tenim allí, i l'hem elaborat amb garrofa. La garrofa és un producte que nosaltres hem col·laborat amb un llibre, juntament amb la Fundació Alícia, que és revaloritzar el producte autòcton. No? Quan anem pels camps del Baix Penedès trepitgem garrofa. Vale? La garrofa és un producte molt humil que abans es feia servir per donar als animals i ara ho continuem fent amb les persones. No? Tots som animals. No? I el que fem amb aquest plat és reinterpretar una mica aquesta terra i afegim també una mica de bolet. Una mica de bolet, en aquest cas hem ficat ara que tenim temporada de trompetes de la mort, que ens donarà aquest color més terrós. I això és pa, hem fet un plat de brioix amb garrofa i el que hem fet és deixar-lo secar i després hem fet un tipus de migues, remullar amb una mica d'all i una mica d'oli d'oliva, anem fent aquest saltejat, aquest pa esmicolat i aconseguim aquest tipus de terra que després hi afegim aquest bolet, aquesta trompeta de mort, aquest rovelló, que l'hem saltejat i l'hem deshidratat amb una deshidratadora que quedi totalment sec i hem fet una mica de pols. Vull dir que aquesta terra té gust a bolet, a camp, porta una mica de pols de remolatge, molt de terra, un producte molt de terra. Després, una vegada tenim la terra, el que hem anat a buscar és el mar. Vale? En aquest cas, nosaltres som país de sardina. Aquesta és una sardina que el que hem fet és sol netejar-la, filetejar-la i deixar-la amb aigua de mar. Aigua de mar filtrada, que podem trobar avui en dia comercialment, es ven l'aigua de mar filtrada, i deixem aquesta sardina 3-4 hores dins aquesta aigua de mar. El que farà és com un encurtit, no? Una salaó molt lleugera, típica d'un sashimi japonès. No? Vull dir, intentant sempre, nosaltres som
una tarda que consumim molt producte cru, el bacallà, la sardina, i en aquest cas tenim aquesta sardina que l'hem cuinat durant 3 hores amb aigua de mar, i després el que fem és reproduir aquesta sardina que us he comentat de la brasa, del foc que feien al poble, i el que hem fet és fumar-la. I una vegada tinguem la sardina fumada, la cobrim amb oli i tenim aquesta sardina de la costa, una sardina crua de la nostra costa amb això. Què més? Què trobem al camp? Al camp de Tarragona, al Baix Penedès? Oli d'oliva. En aquest cas, tenim també, hem fet un oli texturitzat. Això és oli d'oliva anglesa i el que aconseguim és una pomada. Aquesta pomada la fiquem a dins de la terra perquè això ens dona melositat, vale? I produïm també aquesta terra, no? Aquest territori que tenim. Tenim l'oliva, tenim la garrofa i fiquem una mica de perles de caviar d'oli d'oliva. Una vegada tenim aquesta terra, també hem anat a buscar aquest cas, jo he dit, hem anat al Japó a buscar un enoki, un shimeji, que és un bolet japonès. Per què? Perquè són molt menuts, són de cultiu, però el plat ens dona l'elegància i trobar aquest bolet que hem confitat amb oli d'oliva al micro durant 30 segons. Amb oli d'oliva, micro 30 segons, i hem fet aquest bolet confitat. I anem a ficar el raïm. Vale? Hem dit que és un producte de menjar el raïm, menjar el pa torrat i la sardina a la brasa. Una vegada tenim la terra, tenim la sardina a la brasa, el raïm. Com hem ficat el raïm aquí? El raïm hem fet una tècnica bastant novedosa, que és, hem agafat les olives, les hem liquat, una vegada liquades, les hem passat per la centrifugadora. La centrifugadora és un producte de laboratori que es fa servir per treure el plasma de la sang, i en aquest cas nosaltres el que fem molts cops amb fruites, amb verdures, fem aquest procés i què ens queda? Ens queda tots els sòlids separats. Els sòlids queden a baix i a dalt tenim el líquid. Una vegada tenim aquest raïm liquat, el que fem és, bueno, fem una esferificació, la típica esferificació que va crear Ferran Adrià, i en aquest cas aconseguim una aigua, un raïm líquid per l'interior i amb aromes molt sutils i molt suaus. Una vegada tenim el raïm, també anem a buscar una altra vegada el mar. En aquest cas, nosaltres treballem amb herbes salvatges, juntament amb un gran company que és per aquí, que és el David Bernet, del restaurant Vell Papiol. Vam fer un llibre amb un biòleg de Barcelona que es diu No hi ha mala herba. No hi ha mala herba, sinó la herba creix en mal lloc, però aquí volem reivindicar una mica les herbes aquestes salvatges també del nostre Baix Penedès. I en aquest cas, el que hem anat a buscar a la vora del mar, tenim aquí cor de cèrvol, tenim rave de mar i fonoll marí. Són productes salvatges, que també volem portar. Hem dit que fem un plat terra i mar. Ara anem a portar el mar. En aquest cas, també hem fet un àpid, vale? Àpid ecològic, que hem fet unes virutes, aigua i gel, i aconseguim aquests ribbons, aquests llaços d'àpid. Vale? A continuació també una mica de raven, i això anirem interpretant damunt d'aquest plat. També anirem a posar una mica de rave de mar, una mica de cor de cèrvol, i hem ficat rave i fonoll marí. El rave de mar té gust a raven, eh? Vull dir, té el mateix gust que un raven normal, però amb altres una mica més potent i salí a la vegada. Vale? El fonoll marí també és una herba salvatge que podem trobar al costat de la costa, i anem afegint això. També uns pètals, en aquest cas són de roses, vale? També hem fet una mica, què trobem a la terra? Alguna pedra, no? En aquest cas hem fet una tècnica que és l'argila blanca, que es coneix, a la cuina es coneix com a caolín. És una argila que amb això hem fet aquí un tomàquet cherry ecològic, l'hem passat per aquesta pedra, aquest caolín, i aconseguim una pedra, no? Intentant buscar la terra, no? Aquest, el codis que trobem al mar, que trobem a la terra i això. Després també hem trobat
la flor de la mel, és una flor molt típica del nostre territori. I uns pètals de teixet. Vale. A part, també treballem amb herbes salvatges com és la grella. La grella és són unes plantes bastant amargues que sempre hem de combinar amb dolços, amb oli d'oliva. I també que ens agrada, hem intentat interpretar també el plat aquest, que hem fet pols de remolatxa, doncs també amb unes fulles de remolatxa. Vale? I després d'això vam anar per tindre aquest gust de brasa, una mica de sal de carbó, perquè ens doni aquesta salinitat, aquest carbó. No sé com anem de temps, si hem corregut molt o no. Anem bé. Sí? Però aquest seria una mica la interpretació del nostre plat, és una mica pues, el mar i la terra. També hem ficat, en aquest cas treballem molt amb producte també del territori, hem treballat amb un oli siurana, que ens agrada molt perquè és molt dolç, molt suau, que és el Torclum que tenim al Baix Penedès, i també hem ficat unes perles de caviar. Nosaltres quan treballem vinagres, el Fòrum és un vinagre que està a 30 països i la veritat que la gamma que ens donen nosaltres a la cuina és que hi ha 4 games, no? I els tractem com si fos un vi. Cada vi, el Chardonnay, el Merlot, Cabernet, el Flavius, té diferents tonalitats. I què fem nosaltres? Pues depèn del plat que fem. Aquí hem ficat Chardonnay perquè el raïm té fruita blanca, té préssec, i hem afegit aquest caviar, aquestes perles, que sols són fer, hem agafat aquest vinagre, amb agar-agar, 100 grams d'aquest vinagre, un gram d'agar-agar, ho portem a cocció i això ho fiquem en una xeringa, en un biberó, tenim oli de girassol, fred, i anem afegint que vagin caient aquestes pipetes d'oli. Aconseguim aquestes perles. D'aquesta forma ens podem menjar el caviar aquest, el vinagre sòlid. No? Una mica és això, no? De no sempre treballar amb líquid, sinó que podem treballar amb el vinagre sòlid, fent aquestes petites perles. I una mica, ja veu aquest plat, que és una mica per interpretar més la terra, és en forma de tronc, forma d'olivera, i crec que anava molt bé buscar aquesta combinació amb aquest plat. I vull dir, aquest seria el nostre plat. Terra, mar, molt de producte, molta tècnica, moltes textures, molts sabors. Sí, i creativitat, una bona dosi de creativitat. Sí, nosaltres fem cuina, no, vosaltres sols que heu de definir la cuina que fem, nosaltres treballem amb molt producte típic, no? Quan era petit, no? Aquests records, no? Que és el que a la gent més agrada avui en dia, quan va a un restaurant, recordar la garrofa, recordar aquests productes que en teoria estaven oblidats, però que quan provem una cosa nova, no? Perquè què és creativitat, què és el modern? Perquè moltes vegades ens diem fins quin punt això és tan creatiu o tan novedós com sembla, perquè temps enrere ja menjaven la garrofa. No? I ara trobem que la garrofa sembla un producte exclusiu, un producte novedós, però no deixem de fa milers d'anys que la garrofa la tenim aquí a Catalunya, sobretot al litoral mediterrani, i una mica de la feina dels cuiners que tenim és de ficar en valor el producte que tenim aquí. I ja ho dic, jo em caso amb un bon producte aquí, però també si he d'anar fora a buscar un bon producte, també l'anem a buscar, perquè l'important és que el client, no, s'emporti, quan ve a casa nostra, s'emporti pues, unes sensacions i que li agradi el plat. No? I sempre cuinant tradicionalment i alguna tècnica d'avantguàrdia que ens pot anar molt bé al nostre petit restaurant l'incorporem, com en aquest cas és el centrifugat. L'Albert Ortiz, del restaurant Axol, de Cabrils, al Maresme, que ja el tenim a punt per començar a elaborar aquest plat que ens prepararà. Benvingut. Moltes gràcies.
Gràcies. Veiem que portes claca, eh? Que et portes la claca. Sí, tinc aquesta sort, no?, que de tindre uns companys d'ofici que són apassionats com nosaltres a la cuina i sempre m'ajuden. Molt bé. Molt bé. M'animen molt. Què ens faràs, Albert? Bueno, jo el que faré avui és un postre, però tot un postre. Evidentment, al restaurant cuinem de tot, però és un postre que representa molt la zona on estic. Jo vinc de Cabrils, que és un poble petit del Maresme, i la meva representació, o jo estic molt content del meu poble, no? I el que porto avui representa molt el meu entorn i el que m'envolta, no? Soc de Cabrils, tinc el restaurant Axol, que és una meva germana, que també està per aquí. El portem entre els dos, ella està a la sala i jo estic a la cuina. I els meus pares tenen restaurant també a Cabrils, poble. Al centre. Ells fan una cuina totalment diferent de la nostra, una altra oferta, però bueno, és una cuina tradicional i és d'on vinc, doncs jo, és d'on provenc, no? De la cuina de tradició. I el que he tingut la sort és que uns pares s'han dedicat a això i m'han donat l'oportunitat de poder voltar als restaurants, de poder aprendre dels grans. Dels grans vol dir que has passat des de la família Freixa, al Bulli, al celler de Can Roca. Exacte. O al Juan Mari Arzac. Exacte. Gràcies a ells, això, ha sigut, ells han continuat el negoci i jo he estat voltant per aquests llocs. I al final el que fem és, o el que proposem al nostre restaurant, és això, fer una cuina amb una base molt, molt sòlida, de tradició, i donar-li uns petits tocs creatius, però sempre amb el que tenim clar, que és tractar el producte nostre, de proximitat, però sense tancar-nos a res de fora. Molt bé. Endavant, doncs. Bueno, el que he portat avui és això, a Cabrils és... El nom de Cabrils ve de cabra. Abans, bueno, antigament, bueno, el nom de Cabrils prové de Caprilis, que és de cabres, perquè abans al meu poble hi havia cabres. Aleshores, el que hem fet és una crema de xocolata blanc amb cabra, amb llet de cabra, del poble també, bueno, del poble del costat, perquè ara avui en dia Cabrils ja no es fa... Bueno, no podem aconseguir la llet de cabra, perquè sí que al costat sí que la poden proporcionar, no? I el que hem fet és una crema de cabra amb xocolata blanc i després els productes, que és el que ens envolta. El fonoll, sí, no? El fonoll que tenim molt a la nostra vora. En aquest cas hem agafat el que és el bulbo. I el que hem fet és cuinar-lo a baixa temperatura, 65 graus, durant 45 minuts. Després tenim les flors, també del nostre entorn. Tenim com estem a la muntanya, hem portat flor de romaní, jasamí i fonoll, flor de fonoll. Mores, perquè també a la muntanya tenim moltes mores, o isers. Perdó, però estic una mica nerviós. Perquè això m'impressiona una mica, però bueno. Cap problema. Intentaré fer-ho el millor possible. Relaxa't. Un pedacet de garrofa, que la garrofa és una vaina que tenim, que també la tenim al nostre poble, que ara a tardor, és quan, ara és l'època de la garrofa, és quan comença a caure de l'arbre, i aleshores, quan sortim ara al carrer, per exemple, on estem nosaltres, que estem en un entorn natural, tot olor a garrofa madura. Aquest olor, per això mateix en aquest bosc també, jugant amb la llet de cabra, hem portat la garrofa. La garrofa l'hem fet amb dues elaboracions. Primer, hem fet una mel de garrofa natural, que agafem les beines de la garrofa, li posem sucre i un recipient de vidre, ho deixem a sobre la taulada, perquè el restaurant que tenim, a dalt, es toca molt al sol. Aleshores, el que fem és reposar aquest sucre amb aquesta garrofa, que li toqui molt al sol, i el que aconseguim amb això és aquesta mel. Que al final no es tracta d'una mel, sinó que és una...
és un sucre amb el contacte amb el galó i la garrofa aconseguim aquesta textura. Li diem mel, però no és una mel de real. I després tenim una mica de maduixa, que com estem al Maresme, també hem portat una mica de maduixa liofilitzada i l'hem posat ara mateix a dintre una mica de suc de maduixa també. Molt bé. Tornem a dir el d'abans, no? O sigui, el Maresme, a Cabrils, el que em representa més és això, les valles, les mores, el fonoll, que hi ha molt de fonoll a la riera, i la cabra, que és per això, antigament hi havia cabra. I al Maresme, evidentment, tenim la maduixa de Sant Pol de Mar i també la posem aquest vostre. El que faltaria ara aquí és que hem fet... Que, bueno, ja està el Carlos... Bueno, hi és Carlos, no l'he presentat, però és forma part del nostre equip també. I el que hem fet aquí és una infusió de fonoll, romaní i farigola. Torno a repetir que és el que tenim, el que ens envolta el restaurant on estem. I el que m'interessa en aquest postre és que, a part de fer el de la cabra i tal, el que m'interessa és que quan el postre arribi a la taula, tota aquesta olor, tot el que he parlat del fonoll i de les elaboracions aquestes, la puguem, mentre mengem, mentre ho provem, pues tindre-les, o sigui, que sigui menjar i olorar el meu entorn, el meu poble. El que m'olora a mi quan surto al carrer del restaurant, doncs el que m'olora. Aquesta és la intenció. Ah, bueno, i faltaria també amb les mores naturals, hem fet un sorbet de mora, que el tenim a dintre, que ara anirem a buscar. I això, si us sembla, començo a emplatar. La crema la teníem quallada de la nevera, el que hem fet és tallar-la amb un cortapastes, un tallapastes, i el que farem ara és començar a emplatar, Carlos? Sí, bé. Ah, per aconseguir aquest vapor, aquesta aroma, el que hem fet és tenim la infusió calenta i amb el diòxid traurem la pastilla de gelo seco. Que és el que ens... Hidrogen. El que ens permetrà tindre aquest olor i aquest aroma. Vale, començaríem posant les mores naturals, el fonoll confitat. Naturals, no els hi has fet res a les mores. No els hi has fet res a les mores, són naturals. Aquestes són naturals. I el sorbet el que hem fet és fer la base amb el que ens sobra de les mores, els retalls. El fonoll confitat. Aquest pa de pessic, la característica que té, i també per això m'agrada molt, és que és molt aeri. Això el fem, és una cosa que vaig aprendre també de Ferran Adrià. Sí, explica-li una mica aquest pa de pessic, que em sembla que és interessant. És el pa de pessic, l'únic punt nuclear del plat. El que fem és amb farina de garrofa. De garrofa. Farina d'ametlla i ou. Tot això ho triturem a la Thermomix i ho colem. Un cop colat, agafem un pot de plàstic, que no tenim aquí. Sí, a dintre, Sí. Ja sé que com... El que fem és agafar un got de plàstic d'aquest de compleanys, no? Els gots de plàstic de sempre, sí. I el farcim amb el sifon i el covem al microones. A 900 vatios, 2 minuts. 200 watts, 2 minuts. Dos minuts. Vale? I es quedaria aquesta textura. Aquesta... Perdó. Seria això. Molt aeri. Com una esponja, no? Com una esponja. Com una esponja, molt aeri, molt sabrós, té molt de sabor a garrofa. És curiós, és la segona vegada que surt la garrofa avui en dues receptes diferents. Perdona? Dic que és la segona vegada que surt la garrofa avui, que és curiós que... Ah, sí? Sí. Ah, també l'han portat el... Sí. Ah, doncs no m'he donat compte. Està bé, és una reivindicació de productes oblidats, jo crec que molt mediterranis. És un producte molt interessant i nutritiu. No diuen que és bo, no, per la salut? Sí, ja ho crec. Jo ho sé, pobra. Sí.
i comencem a muntar el que és el postre. Al voltant d'aquesta crema, aquesta crema al final és una crema quallada, que el que hem fet és amb gelatina, una mica de gelatina i la llet de cabra i la xocolata blanca barrejada. La quallem a la nevera i a muntar pastes, la tallem i la posem al, a la base del plat. Aquest plat també, el que hem portat aquest plat és per el que ara, ara veureu, aquests forats, ara ens permetirà, o sigui, ens donarà l'opció de que quan mengem el vostre, traiem el vapor de, lo que, de la infusió aquesta. Una mica és això. Sentir-se envoltat del... d'on estàs, no? Perquè també la, el restaurant el tenim a la muntanya i el lloc és un lloc, per mi, màgic, no? Perquè estem envoltats de natura. En un lloc atípic, en una urbanització, no? I estem una mica perduts també, sí. No? Que és el, la, el risc que tenim nosaltres, que estem molt perduts, estem sí, a la muntanya, sí, sí, però... Sí. Però, molt bueno, bé. Ja és el que dic, jo quan ve un client a la, al restaurant, el primer que dic és que, mira, ja només arribar-hi al meu restaurant ja ha passat, ens ha trobat, sí. I ja és molt, no? Ja és molt d'agrair. I després, per això, el que intentem és fer les coses el millor possible, amb il·lusió, amb ganes, som un restaurant familiar, i això. Molt bé. Falta afegir-hi... Quina? Aquí, el postre, em plato aquí? Vale. Sí. Plat aquí i després ho portarem cap a la taula de presentació. Això és una... és d'olivera. Al restaurant, a l'entrada del restaurant tenim una olivera i també, pues, tancant una mica el cercle de tot, de lo que vull que sigui el postre, hem posat aquest tros d'olivera. Molt bé. Aquest plat preciosa. També és un plat de marbre que també... intentem, o la idea és que vagi tot en conjunt, que recordi una mica la cabra, que al final és la cosa més principal de la postre, que tingui color cabra, i falta el sucre i l'azúcar. Vale? I el que hem fet, també, per continuar amb la cabra, si tenim garrofes, també tenim cabres. També teniu cabres. Ja teniu temps? Sí, exacte. Bueno, no sé. El que hem fet és amb un sucre, amb una màquina d'aquestes de cotó, de fer sucre a la fira, el que hem fet aquí és molt simple, és agafar sucre normal amb gra i barrejar-lo amb un colorant negre i el que intentem aquí buscar és com si quedessi el cabell de la cabra. Posem el diòxid i aquí és on acabem el postre. Amb cuidado. I té la jeringa, eh? Sí, aquí. I sorbet, eh? Vale? Li posem el sucre al cabell de la cabra. Les flors. De romaní. De fonoll. I l'aroma del bosc, no?, que va sortint d'aquest fum. Exacte, d'agafar les flors, de lo que olora. Al final és l'olor del meu poble, que és el que intento representar en aquest vostre. I a la jeringa. El sorbet de mora, amb el rateig de la mora, triturem la pulpa, fem un sorbet normal. I ara, això ens arribaria a la taula així. Així estaria acabat, arribaria el comensal i aquí és on ve la idea principal. Ja que estem al meu restaurant, que és el que m'envolta, és posar-li el fum o la infusió. Molt bé. Postre molt elaborat, eh? Obert. Miri, això és... Mira. Si es pot enflairar una mica, és el que m'envolta. Una infusió de romaní, fonoll... Sí, i tant. Aroma. Infusió de romaní en estat pur. Fantàstic.
Vale. Això seria un dia de boira, també. Fantàstic. Sortiria així la taula. Molt bé, homenatge... Homenatge a Cabrils, homenatge als orígens també, aquesta terra de cabres. Aquesta terra de cabres vostre... i de garrofes. I de garrofes. Soc l'Anna Tengo, del restaurant Can Major. Soc cap de cuina i propietària, junt amb la Sarai, del restaurant Can Major de Montmeló. Som la segona generació. Hem après i hem valorat l'esforç que suposa estar en una professió com la nostra gràcies a la mà de les nostres pares. El restaurant Can Major de Montmeló està situat en el carrer peatonal de Montmeló, del carrer Major. És un restaurant que segueix una filosofia molt, molt conjunta al moviment Slow Food i Cuina B.O., on valorem, defenem i respectem molt el producte de temporada, de proximitat i ecològic. Perquè hi creiem amb els somnis, amb les il·lusions i amb els projectes de la gent que ens envolta, que fan que cada dia hi hagi un producte autèntic a les nostres cuines. Bé, en el vídeo de La Vanguardia vaig presentar un plat que quedava molt reflectit el que era la tradició familiar, que era un arròs. Doncs, bueno, puc dir que encara és el plat estrella de la casa i avui us vull presentar un plat que engloba l'esforç, aquest esforç que fan els nostres productors amb la recuperació de llavors, que diuen molt qui som i qui érem. De fet, tenim de la mà del gastrònom Pep Salsetes i el Jordi Puig de l'Espigall, juntament amb altres col·laboradors, tenim el primer banc de llavors antigues recuperades. Això ens porta un producte centenaris i a més ens porta un producte nou, de gustos nous i sabors als nostres plats. Doncs començaré. Avui us presento un plat que es diu Petjades del Vallès. Llavors començaríem amb un producte de temporada, d'un producte que l'hem collit del Montseny, un producte que aquest any tenim molt, que és els bolets. Llavors el que hem fet ha sigut una saltejada de bolet, castanyes i carbasses. Llavors aquesta saltejada la posaríem de base. Serà una mica de paper. És una mica de paper. Bolets, castanyes i carbassa. Bolets, castanyes i carbasses. Cada ingredient cuit per separat o cuits junts de mica en mica un després de l'altre? Hem començat confitant la carbassa. Aquesta carbassa l'hem tallada ben petita. Llavors el que volem és que tots els talls siguin uniformes, iguals, perquè arribin a la mateixa cocció. Quan la carbassa la teníem una mica confitada, llavors hem afegit aquesta trompeta de la mort. Podríem haver afegit camagroc o una mica de rovelló, vull dir, el bolet que trobem ara. Jo en aquest cas he triat la trompeta de la mort. Llavors hem ficat una mica de castanya, també és un producte que trobem ara i molt tendre. Llavors l'únic que hem fet ha sigut escaldar-la, pelar-la, també tallar-la i fer-li aquest cop de paella junt, i ens ha quedat com un sofregit molt suau amb gust de trompeta de la mort, de la castanya i de la carbassa. Ara us presento un altre producte, el producte estrella de la nostra comarca. Diuen que som terra de llegums i us puc dir que sí, que som una terra de llegums, una terra on hi ha gent que el dia a dia cada vegada cultiven més aquestes varietats recuperades. Avui us he volgut portar una varietat recuperada, us he portat la mongeta del Carall, que s'assembla molt a la mongeta del Ganxet, però té diferència. Aquesta és més rodoneta. No, i la... no fa la forma del ganxet. Sí. Llavors, gustativament, us podria dir que les dues són molt semblants, mantecoses, gustoses, parlen per si soles. Però aquesta tenim la sort que la Carall és més soferta. La cuina ens dona molt de joc.
Ens dona molt de joc perquè aguanta molt bé les cocions. I llavors, a l'aguantar molt bé les cocions, podem fer guisats i no tenim perill de perdre-la, no és tan delicada. La del ganxet és fràgil, no? Pels guisats és molt més fràgil. Sí. Llavors, ara també és un producte de temporada, concretament aquesta és del dissabte, ens la va subministrar un productor de la Garriga junt amb la seva tabella. Llavors, l'únic que vam fer va ser desgranar-la. Això al País Basc li diuen les potxes i nosaltres sí. Li diem la mongeta del carall. I del que se'n diu la potxa al País Basc i a Navarra, aquí se'n diu mongeta de desgranar. Sí, com se'n deia aquí, pagès. Aquesta. Llavors l'únic que hem fet amb aquesta mongeta ha sigut bullir-la. Com és tan tendra, el que recomanem és foc molt lent, que ni la toqui, vull dir, és un sospiro, la seva cocció. Llavors, amb un ditet d'aigua li podem ficar, és opcional, o una mica de cansalada, una mica de ceba, una mica d'herbes aromàtiques, això depenent el resultat final del plat, doncs l'aromatitzem o no l'aromatitzem. Però no li influeix ni amb la textura ni amb el sabor de la mongeta. Llavors, continuem i ficarem aquestes mongetes, que són el protagonisme del plat, al damunt. Podem dir que aquest, el banc de llavors que tenim al Vallès Oriental, aquesta feina que ha fet el Pep Salsetes junt amb altres col·laboradors, han fet una recollida de 26 varietats recuperades. Llavors hi ha un projecte de 16 que ja s'estan cultivant. Vull dir que és un gran què. És del tot digne de lògic que estiguis reconeixent la feina que ha fet en Pep Salsetes en la recuperació de varietats autòctones, en la recuperació de varietats agrícoles que s'estaven perdent. De fet, és per aquesta raó per la que en la darrera edició del Fòrum a Girona li vàrem atorgar un premi mercader que es dona en aquesta trajectòria a persones que han dedicat tota una vida, com és en el seu cas, a tasques molt dedicades al món professional específic de la gastronomia, en aquest cas, a la pagesia. Bé, continuant amb els productes recuperats, us vull portar avui un embotit. Un embotit que es diu Ventre i Ossos. També és un embotit que allà al Vallès estem donant molta cova perquè es torni a elaborar. Ja n'hi ha elaboradors artesans que en fan. Tenim l'únic problema que el ventre, per sanitat, ara ens el fan obrir quan fan la matança. Llavors, clar, n'hi ha pocs que trobem de l'autèntic, no? L'has de demanar en temps. Llavors, aquest embotit està composat de costella, tendrums i la papada i el coll del porc. Tot això ho amanim bé amb sal i pebre, ho embotim, llavors ho posem a coure i ens queda un embotit fantàstic. Llavors hi ha receptes molt antigues que te les podies menjar o bé cru o bé cuit. Nosaltres en aquest cas volem potenciar al màxim en el plat tots els productes recuperats de la nostra zona, el farem enfarinat amb una farina d'espelta, que també és un cereal, que tenim una gran part del Vallès, que és a Mollet, on hi ha un conreu molt gran d'aquest cereal, que és un cereal molt bo, molt nutritiu, i a més té un toc dolç. Vull dir que ens va molt bé també per la cuina com per la reposteria. Llavors l'únic que hem fet ha sigut passar-lo una mica per ou, l'hem passat per farina i ara l'estem fregint per donar-li aquell toc una mica cruixentet al plat. Però que de fet és un embotit que sol, amb pa amb tomàquet... Sí, una cocció molt suau, no? Perquè ve sí, ser, per no és, perdre... És un embotit cuit, ja. Sí, per donar-li aquell toc cruixent. Vale, ja està, serà. La Sarai, que és la que està ara traient de la paella en el restaurant Can Major, s'ocupa de manera molt professional del món del vi, també donant-li sempre aquest to de producte local, de producte recuperat, buscant vins doncs, dels que a vegades costa de trobar, aquests petits grans vins que tants n'hi ha a casa nostra. Bé, ja hem posat el ventre i ossos. Ara ens aniríem a l'horta. A l'horta també tenim productes recuperats.
Llavors, avui us presento la col de paperina. La col de paperina, antigament, és una col molt grossa que els pagesos li donaven a les vaques perquè mengessin. I clar, ens hem adonat que si les vaques les menjaven era perquè algú bo era. I llavors parlem d'una col dolça, molt fina, molt bona i molt gustosa. Llavors, admet molt bé la cocció cru, vull dir que te la pots menjar totalment crua, te la pots menjar bullida i va molt bé per sopes, per cremes, vull dir, no fa olor, que molta gent em diu, no, perquè fa olor quan la cous. Aquesta col, us garanteixo que no fa olor, vull dir que és ideal. Llavors faríem uns toques petitonets d'aquesta col. Com altre producte recuperat, us he portat l'enciam, que és un producte de temporada, que molta gent es pensa que els enciams són productes de l'estiu. Doncs no, és producte d'ara de tardor i hivern. En aquest cas us he portat un enciam de llarg de Tremp. També és un producte que hem recuperat i estem cultivant i funciona molt bé. És un enciam llarg, de fulla llarga, amb les puntes una mica daurades. Us he portat uns brots que no es poden veure ben bé com és el producte. Molt tendre, molt gustós, perquè realment és molt gustós, val la pena conèixer-lo. I llavors també li ficarem unes fulletes. I com a últim producte d'horta recuperat us volia portar el bròquil de Santa Teresa, però com el cultiu ecològic és com és i marca molt la climatització, encara no el teníem per collir. No llavors us he portat el bròquil, un bròquil ecològic que fan a Llerona, uns nois que es diuen la Verdolaga, que treballen molt bé el producte ecològic. I llavors doncs, li posarem també uns brots. Bé, no només és horta, sinó també allà al Vallès tenim una gent molt maca que fa uns grans productors, però són elaboradors artesans. I com a elaboradors artesans no tenim vi, estem tocant el Maresme, però encara no tenim gaires vinyes, només tenim una part de vinyes que és Martorelles, però avui us volia presentar un producte també que és ecològic, que és la cervesa, primera cervesa artesana amb espelta. Llavors, bueno, he pensat i he cregut que en aquest plat, amb l'altre maridatge, que serà el formatge, que realment és molt curiós, perquè on elaboren la cervesa, pasturen aquestes ovelles que fan aquest formatge, vull dir que tot és anar a veure la connexió que tenen entre ells, entre productors, i llavors te n'adones que si escoltes el territori i a la gent i la natura et surten plats estupendos. Doncs llavors hem fet una gelatina amb aquesta cervesa. Hem fet una gelatina que li hem incorporat una mica d'orellanes, que estem, ara és el moment de fruits secs, cap a la tardor i a l'hivern, i una mica d'ametlla. Aquesta ametlla és de Santa Eulàlia, és del Jaume. El Jaume fa un producte sensacional perquè agafa i torra l'ametlla com es feia antigament i la fa amb aquell toc fumat. Llavors, doncs clar, ens combina molt bé amb la cervesa i amb el formatge. Doncs li posaríem... És el que en diríem tancant cercles, no? Exactament. Uns deuets que li portarà aquella amargor, però a la vegada també li portarà aquesta dolçor de l'orellana. Tota una lliçó de productes que ens està fent l'Anna, interessantíssima. Una lliçó magistral, de veritat, sèrio. I per últim, el toc del formatge, que veure aquelles ovelles allà pasturar, pues, es mereixen avui estar aquí en el meu plat. Poden estar contents i molt orgullosos els productors del Vallès de tenir ambaixadors com Anna Maria Tengo. Ja ho crec. I de veure com els seus productes tenen aquesta projecció a la cuina. Doncs bé, us presento el plat de petjades del Vallès que he intentat de portar avui aquí i presentar-vos als meus productors.